En plana de successos, els Mossos d'Esquadra de la comissaria de Granollers han detingut tres homes d'entre 29 i 42 anys com a presumptes autors d'un delicte de tràfic de drogues. Les detencions es van dur a terme el passat divendres. La primera a les Franqueses del Vallès, quan els agents que feien patrullatge van veure un home circulant en patinet que actuava d'una manera molt nerviosa i controlava l'entorn constantment. Els agents el van aturar, li van interceptar dues peces de xix de 200 grams i 205 euros fraccionats en bitllets petits. Una segona detenció es va fer el mateix dia a la P7, a l'altura de la Roca del Vallès, quan els agents van detectar un vehicle que realitzava maniobres estranyes. Els Mossos el van poder aturar amb seguretat a Santa Perpètua de Mogoda i el conductor va donar positiu en drogues. A més, els agents van trobar a la porta del copilot 400 grams de xix. Els detinguts van passar a disposició judicial.